Argus, un dels fabricants líders mundials en camps fotoelèctrics espacials. Centrant-nos en la visió nocturna, la tecnologia d'imatges multiespectral i la IA. Proporcionar solucions de sistemes fotoelectrònics en entorns complicats. Argus segueix estrictament el sistema de control de qualitat. En recerca, desenvolupament i producció. Equipat amb laboratori professional. I equips de proves avançats. Argus produeix càmera làser, imatge tèrmica amb infrarrojos amb zoom, sistema de seguiment servo-servo d'alta precisió. Sistema d'alerta per radar, sistema fotoelectrònic muntat en vaixells i sistema d'alerta contra incendis forestals. Àmpliament utilitzat en diversos camps. Argus significa innovador i fiable. Argus dona la benvinguda als compradors mundials.